govern que ja ha tingut molt en compte el món municipal. L'altre dia veia com el nostre principal adversari, el senyor Poblet, se n'anava a Forès perquè deia que era una mostra de suport al món municipal petit. No sé com no es va posar vermell. Nosaltres hem triplicat i en alguns casos quadriplicat els ajuts als municipis, els ajuts directes. I ell ho sap. Per tant, en fi, ja li ensenyarem els números de Forès i de tots els municipis del Camp de Tarragona i tots els municipis de Catalunya. Estan penjats a la web, a més. La comparació és fàcil i és científicament fora de tot dubte. Així que això és el que volem posar en valor també des del món municipal, dir als ciutadans i ciutadanes del Camp de Tarragona que amb aquest govern progressista els ajuntaments han avançat molt i que cal que hi hagi una altra vegada un govern de progrés que nosaltres volem encapçalar legítimament com qualsevol partit que es presenta a les eleccions i per això aprovem aquest manifest que dona a conèixer d'alguna manera els trets més rellevants de la relació que ha tingut el govern de la Generalitat encapçalat pels socialistes en relació al món municipal.